1, 2, 3, 4. Dels esportistes, no? Bé, doncs estem esperant ja que comenci la cerimònia del podi, perquè el públic que és present aquí a aquesta avinguda del Vinyet de Sant Cugat doncs pugui aplaudir l'avançadora, la segona, la tercera, i de fet a totes. De fet anaven aplaudint, perquè jo estava parlant amb l'Anna Caula i estava sentint aplaudiments de fons perquè anaven arribant corredores, i el públic doncs evidentment premiant l'esforç de totes elles. Ara, això sí, el premi gros, mentre veiem aquí la repetició de l'esprint per la tercera posició, deia el premi gros serà lògicament per Clara Stills. Aquí veiem com la corredora de Cofidis, Josie Talbot, l'australiana, s'imposa en aquest esprint d'aquest grupet, que eren una vintena potser, sí, i aconsegueix aquesta tercera posició i per tant doncs completant la presència de Cofidis al podi amb dues corredores.